Castellfollit de la Roca va celebrar aquest cap de setmana la festa d'homenatge a la gent gran en una jornada on van poder gaudir d'activitats com un dinar popular i un concert. Coincidint amb el Dia de la Independència de Mèxic, el consistori va creure oportú retre un doble homenatge i convidar el grup de ranxeres Mariachi i México Canta per tal d'animar la tarda a tots els assistents. La festa és una festa molt maca per la gent gran, ens fan un dinar molt maco i després del dinar ens fan aquesta trobada de un dia, una vegada hi ha veneres, altra vegada hi ha mariatges, aquesta vegada hi ha mariatges que per cert tenen moltes ganes d'escoltar-se. Aquest és un esdeveniment molt conegut entre la gent gran del municipi i en el qual hi participen cada any desenes de persones il·lusionades per trobar-se i compartir una jornada amb els veïns i veïnes de la vila. Estem molt contents perquè ha sigut amb molta participació. Hem començat el dematí amb la missa, després hi ha hagut sardanes, hem fet un gran dinar. La festa de la gent gran no va ser l'única activitat que va celebrar Castellfollit de la Roca aquest cap de setmana, ja que divendres es van interpretar els sainets, matadones i calcallista, i dissabte va ser el torn dels més petits, on es van organitzar jocs infantils durant tota la jornada.